Sí, l'Inter com a club és ambiciós i al final l'objectiu és tornar a ser campions i sí, és veritat que els darrers anys la Lliga Andorrana està creixent i cada vegada venen jugadors més bons i la veritat que estarà competida i difícil. Amb aquest inici de temporada amb el títol de la Supercopa imagino que és una millor empenta per començar la Lliga. Sí, la veritat que portaven relativament poc amb el míster, amb els meus companys, i la veritat que això dona un impuls de confiança per seguir treballant en la mateixa línia, en la mateixa dinàmica, per intentar aquest diumenge ja sumar els primers 3 punts. Jordi, amb el canvi de míster, el canvieu de sistema radicalment, com us esteu adaptant a la manera de jugar? Bueno, sí que és veritat que Juan és diferent, té diferents metodologies d'entrenament, però la veritat que el grup està molt content, estem molt units i al final el sistema que cregui convenient el míster, doncs l'equip s'amoldarà perfectament.